Hola, què tal? A 27 de març que estem avui. Ja sabeu que ve, veritat? Efectivament. Informació de servei. El dia continuarà sent majoritàriament assolejat o amb un pas de núvols alts i prims d'aquells que no fan res. A l'extrem nord del Principat, els núvols baixos podrien, a la tarda, fer escapar algun floquet de neu. Anem a les notícies. El pacte d'estat. Sí, allò que havia de ser un punt de reunió de tots els partits polítics del país per posar-se d'acord en temes cabdals i que va quedar en una reunió de col·legues, ha compartit entre ells la informació sobre els intercanvis diplomàtics amb la Unió Europea i els diferents estats membres. Bé, tanta parafernàlia, la propera ho podríem fer els manyos, fer unes tampes i petant en la xerrada sobre la UE. Més coses. Govern ha flexibilitzat l'accés al parc públic d'habitatge, on caldrà acreditar que una persona major de 18 anys del nucli familiar hagi de complir amb el requisit dels 5 anys de residència. D'aquesta manera, 100 grups familiars més podran accedir. Alguna cosa és alguna cosa. A veure quan fan el mateix pel passaport. 5 anys de residència i bon andorrà seràs. Acabem ja parlant de les pensions. Cauen un 4,5% i es situen en 2.530 beneficiaris. El nombre de salariats va augmentar un 3,23% i ja arriben a més de 5.000 persones. La branca de jubilació va augmentar un 4,7% fins als 17.627 persones. O sigui que toma números i fes calculadora. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adéu.